Som els nens i nenes de segon, us venim a explicar l'aparell digestiu i són la Irina, el Marc, la Nerea, en Carlos, la Carlota, Mas i jo, l'Ester. Doncs hem fet aquest mural perquè estàvem estudiant l'alimentació i un nen o una nena va fer una pregunta: quin recorregut fa menjar quan ens l'empassem? I vam buscar informació a casa, a internet i a llibres i hem fet aquest mural. I la llengua ens ajuda a passar amb la saliva, va per l'esòfag i després va a l'estómac, es fa un suc de poma i després va a l'intestí prim i tot el bo va per la sang i el cos i després va a l'intestí gruixut i tot el dolent va a l'anus. I com se va sortir aquest mural? Jo vull dir... No vull sortir. Doncs que un nen o una nena va fer una pregunta i va dir quin recorregut feia el menjar quan ens l'empassem, no? I després doncs vam buscar informació als llibres, a la biblioteca i a casa i vam fer aquest mural. Com es diuen els sucs? Els sucs perquè hi ha aquelles lletres a baix. Jo també m'ho preguntava. Això és el text. És això que has explicat, més o menys, o que heu explicat la Carlota? Aquestes fletxes que hi ha, què diuen? Diuen el que és. Llegiu-nos-ho, perquè de lluny jo, de la lletra no. Això és la boca, això és la llengua, això és l'esòfag, això és aquí a l'estómac, això és el fetge, aquí hi ha l'intestí, això és l'intestí prim, això és l'intestí gruixut, i aquí hi ha l'anus. Gruixut, que és un expulsem. Després a l'intestí prim hi va el cel·lulo i es reparteix per tot el cos. Xavier? Preguntar, Carlota. El menjar, quanta duració està? Dos o tres. Per què tenim aquests tubs i els tubs de cos? I no té un tub. Líquids. Si no, com vols que vagi semblant de cos?
vomitar? Què vols dir? Que allò que vomites de la líquid de la panxa, que te sona aquí al coll i que... I què és el que vomitem? Què? El menjar. La Marta té una resposta, a veure. Que si encara no s'ha fet la digestió i ens tirem a la piscina o així, doncs podem tenir mal de panxa o vomitar perquè ens movem molt ràpid sense que faci la digestió i vomitem. L'alimentació. Tot comença a la primera mossegada. Quan passem en la llengua, cap a l'estómac fins a l'estómac. A l'estómac es fa un líquid que engloba diversos distintius, la parteix per tot el cos i és energia. Volem que se respiri gros i balar-nos i les coses del cos. Alguna pregunta? I per què heu fet això? Que ho hem explicat, no? Estem estudiant l'alimentació i ha sortit una pregunta de quin patró ho feia de digestiu. Jo. Oh, i què més? A veure. Per què més pot passar això? Digues, Carlota. Que si volem saber a l'estómac si és... Bé, tot el recorregut pot estar 3 hores o 6 hores. Que tot el recorregut pot estar 3 hores o 6 hores. No ho sabem. Amb els grans diu que passa això. Per què? Perquè són més grans i tenen l'estómac més gran. Per exemple, doncs tenen el coll, quan el tub del coll més llarg i potser tarda més. I si és més petit com nosaltres tarda més. Que està tot molt embolicat, això?